És el que diuen els americans, la pregunta de milió de dòlars, té moltes respostes, això. El primer que ha dit ha estat seran els polítics, les autoritats de salut pública seran difícilment convencibles d'aplicar aquest tipus de medicina. Encara falten anys per això, de molta més recerca a tot el món de les relacions entre genotips i fenotips. Saber predir molt millor. Estan realment en el començament. Està molt més avançat la gent que treballa en farmacogenètica. Ja s'utilitzen kits, anàlisis, a certs hospitals, americans pràcticament tots, quan tu entres amb uns 15 gens implicats en el metabolisme de diferents medicaments, ja saben de quina tipologia tu seràs i donar-te isoniazida o no donar-te isoniazida perquè tens tal mutació en el gen MAT2 que fa que metabolitza isoniazida lentament i faràs efectes secundaris en el fetge, per exemple. Però les autoritats de política i de salut pública a un cert punt se veuran completament inundades del progrés. O te gustas o lo dejas. Això és el progrés. I assumint que no estan corrompides pels lobbies de les indústries farmacèutiques, com jo soc una persona que creu i vol creure en l'estat i en el sentiment d'estat, m'imagino que la salut pública seguirà el que la ciència, com sempre ha estat, aduita. Hi ha gent que diu, sí, però bueno, és massa optimista tot això. Sap què costarà una medicina personalitzada amb la salut? Sabeu el que costa avui els tractaments dels efectes secundaris, dels que no funcionen, dels que no reaccionen? És simplement fer una medicina no d'imprecisió, una medicina de precisió. I a llarg plaç s'abarcarà. Jo és el que vull pensar i és el que me dona esperança, perquè si no...